El projecte Energia Solar per Tothom és una solució col·lectiva que busca l'apoderament de les famílies i fomentar la cohesió social per reduir els casos de pobresa energètica. L'element innovador del projecte és el fet que les famílies participen en una instal·lació fotovoltaica pública, donant-los així l'accés a les energies renovables, un món que avui dia encara és molt tecnificat, a través d'una facturació social. Per desenvolupar el projecte ens hem unit l'Agència Local d'Energia d'Osona, el Consorci de Serveis Socials i l'Associació Ecoserveis per abordar-ho de manera transversal. Doncs em van trucar a l'assistenta social i em va dir: tinc un curset que potser, crec que t'interessa i com que a tu t'agrada fer cursets t'apuntaràs. Digue-m'ho. Diu d'estalvi energètic. Diu, tant. Dic, vols saber res més? Dic, digue'm quan començo. I diu, ja t'avisaran i et diran quan comences. Tot el que comenci estalvi m'interessa. Clar, les famílies són famílies que són ateses per serveis socials, la majoria conegudes, però sí que hem fet una selecció perquè hi participen un total de 30 participants. Tenim un canal de comunicació amb les famílies on, a banda de convocar-los per les sessions o enviar-los informació periòdicament, ells ens poden plantejar dubtes o demanar-nos que els ajudem en la gestió dels contractes dels seus subministraments. El que ens van ensenyar, ens van explicar el dia que ens van fer la facturació, ens ho van enviar també per WhatsApp. Que això va molt bé perquè si alguna cosa et va quedar un petit dubte, doncs sempre ho pots obrir, repassar i dir, mira, això que no sabies com anava, doncs mira, ho tens aquí. Després em va dir, tindreu un petit ajut per haver assistit al curset, però aquesta no era la motivació per mi, perquè jo no vaig preguntar ni quants diners, ni quan es cobra, res, Vaig dir, millor que hi hagi un ajut, però a mi el que m'interessava era com estalviar al final de mes energia. L'ajuda és una altra cosa que també, Déu-n'hi-do, mira, també va bé, encara que sigui poquet, sempre tot ajuda. Però és molt important, per això no m'he perdut ni un dia ni me'n penso perdre cap tampoc, perquè cada vegada veus coses noves que val la pena. Va flipar molt, perquè dic, hòstia, ningú s'ha de gratar la butxaca, perquè és una cosa que es generarà i està fent un servei, m'agrada molt. Jo em sembla que no he perdut pas ni un dia dels que he fet, que no hagués sortit i hagi dit, mira que bé veus, això no ho sabia. He conegut gent jove i tota molt agradable, molt oberta. Em sembla imprescindible que aquest curs, aquest taller, o com li vulgueu dir, es faci en uns altres pobles, perquè és una eina que ens pot ajudar a molta gent a arribar a final de mes. I el tema de que no només sigui un ajut econòmic, sinó que hi hagi uns tallers, que se'ls formi aquestes persones, que es pugui fer aquest empoderament per conèixer millor els seus drets com a consumidors, doncs jo crec que és una línia que s'ha de seguir i que pot ser replicable a molts llocs d'aquí a Osona i crec que a la resta de Catalunya. Aquest projecte és un projecte pilot referent a Europa, primera prova pilot a nivell europeu. És un projecte que lliga amb aquesta, diguem-ne, sacsejada que volem fer. Volem fer la transició energètica des del territori, amb els agents del territori, i un dels projectes que tenim, no pot ser d'una altra manera, és aquest de la pobresa energètica. Per tant, aquesta, diguem-ne, energia que destinem a canviar el model energètic de la nostra comarca ha de ser amb tots els veïns i totes les veïnes de la comarca i també, i més encara, amb els que en aquests moments tenen risc de pobresa energètica.